los palos. Primer canvi al Club Deportiu Olímpic. Se'n va en el número 7, Manu Fuster, i entra en el número 13, Redondo. Canvi patrocinat per Mitjavila, centres d'automoció.
Primer canvi al Club Deportiu Castelló. Se'n va en el número 8, Marinyà, i entra el número 13, Clide. Canvi patrocinat per Mitjavila, centre d'automoció. Marca Chema pel Club Deportiu Castelló.
Don canvi al Club Deportiu Olímpic. Se'n va en el número 20 Carrasco y entra en el número 11 Franklin. Canvi patrocinado por Michavila, centro de promoción.
Segon canvi al Club Deportiu Castelló. Se'n va en el número 11, Tarzo, y entra en el número 12, Yahweh. Canvi patrocinat per Michavila, Centre Automoció.
Tercer canvi al Club Deportiu Castelló. Se'n va en el número 6, Forner, i entra en el número 14, Quille. Canvi patrocinat per Mitjavila, Centre d'Automoció.